no t'ho creuràs, però la meva millor època musical és com a músic de carrer. És quan més he disfrutat. La millor època meva ha sigut a Majo Porro. Pel que fa al reconeixement, podríem dir, no? Sí. Però tu t'has sentit més realitzat, per dir-ho d'alguna manera, o més a gust? Era molt jove, teníem tots molta energia, una miqueta el reconeixement també. Feien cançons nostres i això és molt important. Però on m'he trobat més, on he disfrutat més, on m'he trobat més realitzat jo personalment, no que la gent em reconeixi, sinó jo mateix. La satisfacció ha sigut de músic de carrer. Jo abans que em passés això de les càmeres he estat 5 anys al carrer. I, hòstia, és acollonant. És psicologia pura.